Vale, aquí partirem d'una sèpia solsida. Per una banda, hem fet la salsa de la sèpia, que seria la salsa aquella que tindríem en un guisat de sèpia, i d'altra banda tenim aquí uns calamarets, que és veritat que he ficat calamarets perquè volia ficar sèpietes de la punxa, no n'he trobat, ficarem calamarets, que al final és semblant. Era com una conjunció també d'elements, però units al final, no des de l'inici. Quant a concepte, és un cefalòpod, ens dona mateix registre de sabor que una sèpia, però en aquest cas està cru i el cuinarem en 10 segons dins de la mateixa salsa. Si fos una sèpia gran, necessitaríem aquí cuinar-la durant una hora i ja seria directament una sèpia solsida de tota la vida que s'hagués cuinat aquí dins. Per tant, anem a canviar una mica el registre, no? Aquestes potetes, el calamaret, el que fem és rebossar-les en farina de cigró i fregir-les perquè ens queden ben cruixents. En aquest cas les deixem fregir un ratet fins que deixen de traure bombolla, perquè volem unes potetes cruixents, o sigui, pràcticament deshidratades, no? Que siguin com un cruixent, sense res d'aigua. Aquí tenim la salsa de la sèpia, ja ben reduïda en tota l'essència de la sèpia, tot aquest sabor, tota aquesta potència. I ara aquí, simplement, cuinarem el cos del calamaret durant un moment perquè agafi consistència, però necessitem en realitat només que agafi temperatura. Ara que ja està arrencant a bullir, afegim el cos i ja està. Simplement, tal com està, ho traiem, veu que ha agafat consistència en seguida i està preparat per acabar el plat. Vale, anem a muntar. La mateixa salsa. I ara acabarem amb les potetes fregides, que ens donaran textura, ens contrastaran també en aquest punt més fràgil, diguéssim, de sèpia, del calamaret. Acabarem afegint també unes cebetes simplement netes i escaldades que ens donaran textura i ens aportaran un punt vegetal. I per últim, fiquem uns punts d'aquest puré de verdures en escabets que ens aportaran un matís més alegre. I acabarem afegint uns xots de tempura, simplement tempura fregida perquè ens doni textura, i unes xips d'all que realçaran aquests sabors de la sèpia, del calamaret, i que ens faran el plat molt més sabor. Per últim, afegim unes gotetes d'oli d'oliva i amb això tenim el plat acabat.